Àvia, que té una faldilla prisada, la de l'escola. Una faldilla prisada? De sanomia? Caram, se t'ha despertat el costat femení. T'agraden aquestes coses. No, es confon! En aquesta postura... Li agraeixo la seva col·laboració. A veure com va. Ja m'ho veia venir. Aquesta faldilla fa entrebancar a l'alçada dels genolls. Vosaltres escampeu d'aquí. Què volies dir amb això? És que resulta que aquesta faldillota no és gens apropiada per fer esport. Per què carai les obliguen a dur aquesta cosa? Ja t'entenc. És que aquesta dona té un fòssil per cap. Àvia, té calcetes d'esport? Calcetes? Calcetes. Calcetes. Sí que en tinc. Escolta, què estàs tramant? Ja ho veurà. Això fa pudor. Pudor? La faldilla prisada de l'escola. Calcetes d'esport. Potser podem veure la Fuco en calcetes d'esport. Visca! Tercera classe. El coloret màgic egoista. Pensió Gotchi. Per fi es realitzarà el meu somni d'estar dret al davant d'una classe. El meu... Sostenidors! Sí, els meus sostenidors! És el dels sostenidors! El dels sostenidors? Ho sabia! No, t'equivoques. Volia dir que m'agradaria ensenyar el meu concepte de la vida. Que t'has fet mal? No duc diners a sobre. Tranquil·la, noia. Té, la bossa. Vas cap a l'escola tan aviat? Encara no són les 7? Soc l'encarregada dels animals. Ah, ara ho entenc. Així portes el menjar als conills i als peixos. Me'n vaig, em deuen esperar afamats. Vaja, quin malentès tan fumut. Ai, senyor. Sala de professors. Les dones no són la felicitat, però són aquí per reemplaçar la felicitat. És el que deia l'obra de Paul Crodale. És a dir, que les dones existim i som en aquest món per dur la felicitat. I ara el jurament, companyes! Els homes són salvatges. L'amor en si! Estimeu les alumnes. L'amor en si! Les dones són àngels. L'amor en si! Els prego que treballin amb entusiasme. Gràcies, senyora directora! Ai, tinc els peus adormits. Aquells dos aquest matí se'ls ha fet massa tard. Doncs sí, la professora està per sucar-hi pa. Ja ho pots ben dir. Gràcies, estimats alumnes. Senyoreta Magua? Digui. Bé, ara deixo la classe al seu càrrec. Sí, d'acord. A veure, llavors començarem la tutoria. L'anomenada tutora nostra. Doncs sí, es veu que la Foucault estava tan emocionada que s'ha passat tota la nit en blanc. Ahir vam tenir un bon daltabaix. Sou lliures de parlar i compartir-les amb tots nosaltres. Primer de tot, decidirem qui seran els membres del comitè de voluntaris. Senyoreta, per què vol formar un comitè de voluntaris? De fet, la setmana vinent les classes de segon aniran a fer una visita a una llar d'avis. La prepararem després de les classes a partir d'avui. No ho podrem fer. Nosaltres tenim altres activitats.
Bé, què hi farem, doncs? Algú s'hi vol presentar com a voluntari? Aquí diu que s'hi ha de presentar un alumne de cada classe. Vinga, animeu-vos. No s'hi presenta ningú? D'això, puc ajudar d'alguna manera? Kuzuha, És que a mi m'agrada molt la gent gran. llavors decidit. Compto amb tu, Kuzuha. Gràcies. Senyoreta, què farem a gimnàstica? Salt de plin. No podré. Ah, després de la tutoria vull que les noies us quedeu a la classe. He de parlar amb vosaltres. Per què? Amb això us serà més fàcil moure-us. Amb això no tindreu res que us faci entrebancar. No trobeu que és una bona idea? És veritat que aquella faldilla prisada se'ns queda xup a l'estiu i que està passada de moda, però tampoc no ens posarem unes calcetes d'esport. Són una provocació. És veritat, només servirien per fer contents els nois. Mijo, a tu t'agradaria fer-los contents, oi? La vostra opinió també és important, però almenys les podríeu provar per veure com us hi trobeu. Obliviu, obliviu! Ui. Oh! Ho veu? Ja li deia. Oh. Raig encegador! No m'enredaràs amb la mateixa tàctica. Perdoni'm! Perdoni'm, sisplau! Es pot saber què hi fas aquí, fora de la feina? Mitja jornada. Ah! Quina decepció. On són la Fuco i la senyoreta? Us vaig dir que no portéssiu la vergonya a la pensió. Següent, Kuzuha. Sí! És molt alt. Tot anirà bé. Jo t'ajudaré a saltar-lo. Sí! No t'amoïnis, no t'amoïnis. Torna. Us heu fet mal? Ai! Senyoreta, em sap greu. No passa res. Tant és això. Ha estat culpa de la faldilla prisada, oi? Sí, és que em fa entrebancar. Ho veus? Aprofitem que encara tenim temps. Vols saltar amb les calcetes d'esport? Segur que el saltes com cal. Però té raó. És vergonyós. Escolti, si insisteix tant, vostè també se les hauria de posar, senyoreta. Que me les posi? Mireu-la, ella mateixa no s'atreveix a dur-la. Me les posaré. Em posaré les calcetes d'esport. Kuzuha. Teniu tota la raó. No faré que un alumne en dugui sense posar-me'n jo, també. Se n'adonaran. Ai. Però què fas? Àvia! Ja m'ho pensava, això. T'he portat uns suspensoris superresistents. És extraordinària. No em mireu tan descaradament. Sóc un home, jo. Fuka, no trobes que la Kuzuha està supermaca així? Vols dir? La Hibiki està més bona. Em fan posar malalt. Molt bé, els nois fareu 10 voltes al camp. Què? Per interferir en la classe. Au, vinga! Què? Deu No fer fèiem broma? res mal fet. No és just, no interferíem en la classe. Som-hi, tornem a intentar el salt. Sí!
Bufa, ho has fet molt bé. Abans t'havies quedat aquí. Calcetes! Calcetes, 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 calcetes... Però què carai pretén? Hem fet servir les faldilles prisades d'ençà que vam fundar l'escola. Si em permet el comentari, sé que les tradicions són importants, però aquelles faldilles no són apropiades per fer esport. Quan s'ha posat les calcetes d'esport, la Kuzuha ha saltat més lluny que la vegada anterior. Permeti'm una pregunta. Quin concepte té d'aquell comportament summament estúpid dels nois comparable al d'una colla de gossots? Doncs, és cert que són uns idiotes, però han reaccionat com ho faria qualsevol noi normal. Tant me fa. Continuar aquesta discussió és inútil. D'ara endavant estalvis això d'actuar de cara a la galeria. Senyoreta! Li han tirat la cavalleria per sobre? Doncs sí. Si pren una mica de llet es trobarà millor. Gràcies. Com t'hi has trobat amb les calcetes? Em movia amb més facilitat. Ho veus? Si t'entrenes portant les posades, estic segura que podràs saltar-lo. De debò? Una mestra d'educació física no menteix. Vols que ho tornem a provar després de les classes? Amb allò posat. Encara et fa vergonya? I a més, també hi ha el comitè de voluntaris després de les classes. Ah, és veritat. Em sap greu. Què és això? Els instruments de la classe de ciències. Els he de deixar al magatzem. Vaja, així dones un cop de mà? Moltes gràcies. Adéu, fins després. Sisplau, que algú reculli aquests mapes i els torni al magatzem de material. Qui creus que ho farà? Està clar com l'aigua. Ningú no els hi vol dur? Sí, i els hi duré jo. Estava cantat. Ai, senyoreta, ho sento. No passa res. Perdona'm tu a mi. Kuzuha, què són aquests mapes? Són els mapes de socials. Aviam, abans juraria que també has recollit el material de ciències. Sí, és que les ciències i les socials m'agraden molt. Els exàmens no me'n surto, però... Kuzuha Fuko. Tasques assignades voluntàriament. Silenci! Tornarem a triar el membre pel comitè de voluntaris de què parlàvem aquest matí. Però per què? La Kuzuha té responsabilitats amb 3 comitès més. I encara més, a la classe és l'encarregada de l'àrea de salut i l'encarregada del tauler dels avisos. Que un sol alumne es faci càrrec de 5 o 6 tasques no és normal. No ho trobeu injust, nois? D'això jo... Kuzuha, tu no diguis res. Senyoreta Magua, li preguem que es presenti a la sala de professors immediatament. Comenceu, nois. Quan hagueu triat una altra persona pel comitè de voluntaris, podreu sortir. No sortireu fins que no prengueu una decisió. Ho heu entès? Kuzuha. Després farem l'entrenament, així que espera'm aquí. Fuko, ha dit entrenament? D'això no era res. Quin pal. Jo tinc coses per fer. Tranquils, no us amoïneu, nois. Ja ho faré jo. Apa, si tenies tantes ganes de fer-ho, haver-ho deixat clar. Ho sento. S'ha acabat, nois. Fukae, marxem. Fuko, vols que et substituïm nosaltres? Sí, et substituirem. No, noies, aquest diumenge havíeu de jugar al partit, oi? Vosaltres sou titulars i us heu d'entrenar. Sí. On són els altres? Han dit que tenien coses per fer i se n'han anat. Ja. Senyoreta, quan vegin aquestes roses, els avis es posaran molt contents, oi? Per què ho fas? Per què et carregues a l'esquena totes les tasques? Perquè m'agrada fer aquesta mena de coses. Que somies, truites? Recordava l'època que jo anava a l'escola. Qui sap, potser a aquesta edat els nanos només pensen en ells mateixos. Amb quin em surts? L'edat no hi té res a veure. Les persones són egoistes per definició. Què significa això?
Com és que ningú no s'ha dignat a substituir-la? D'això... Kuzuha, no diguis res. I ara què passa? Ella mateixa diu que li agrada encarregar-se'n. Quin problema hi ha? Sí, li agrada perquè és una noia amb un bon cor. Vosaltres només us aprofiteu de la seva afabilitat i la utilitzeu perquè s'encarregui de tota la feina. Us creieu que pel simple fet de callar la Kuzuha ja acceptaria les feines que anessin caient, oi? Esclar, amb un caràcter com el seu les acceptaria totes. No us ho pensàveu? No? O potser pensàveu d'aquesta manera inconscientment? Què fas, Fuko? T'estàs entrenant per saltar el pling? Sí, la senyoreta Hibiki m'ha dit que si m'entreno amb les calcetes aconseguiré saltar-lo. Ah, era l'entrenament de què parlava abans la senyoreta? Sí, m'havia convidat a entrenar després de les classes. Llavors podries haver demanat que et substituíssim. Ho sento, però tant és. No em veig amb cor de dur aquestes calcetes d'esport a l'escola. Ah, però mireu, noies! Fixeu-vos-hi, ara salto! Quan penso que només em falta una miqueta per poder-lo saltar, no puc evitar d'emocionar-me. D'acord, d'acord. Jo la substituiré a partir d'avui. Jo també ajudaré, si vol. Faig alguna cosa, també? Contenta? Dit i fet. Vosaltres! Prou d'aquest color! No em referia pas a això. Sou una colla d'egoistes! Mireu en què us heu convertit. A aquesta edat ja teniu el cor corromput. En efecte, el món és ple a vessar de gent egoista. I potser és el camí més fàcil per assolir l'èxit a la societat, però... Per què? Aquí? No sou companys de la mateixa classe, vosaltres? No us entristeix la vostra actitud? Per no sé quin atzar compartiu una pila de temps plegats. Que no sou amics. Kuzuha! Anem. Kuzuha! Sí. Perdoneu-me. Jo crec que les calcetes d'esport aniran millor, però deixo la decisió a les teves mans, Kuzuha. No et sentis pressionada per res. Ho sento. Au, canvia't. Farem una classe nosaltres dues soles. Sí, posa't les calcetes d'esport. Senyoreta, nosaltres ens posarem les calcetes d'esport. En aquest moment només podem fer això per ella. Si estem totes juntes, no li farà tanta vergonya. Noies... Volem que t'ho passis bé. Si amb calcetes el pots saltar, endavant, i ens les posarem a l'escola. Perdona'ns, Fuko, ens hem aprofitat de la teva bona fe. D'ara endavant jo també t'ajudaré. I jo també? I jo? Nosaltres també. Li hem de demanar per... Ànim! L'he saltat! Ho he aconseguit! I gràcies a les calcetes d'esport! Es fa més fàcil moure's. Senyoreta Magua, què significa això? Què carai es pensa que fa? Els seus somriures són realment esplèndids. Gaudeixen l'exercici físic des del fons del seu cor. Si es mouen amb més facilitat, també són capaces d'alliberar els seus cors. No troben? Directora? Subdirectora? I llavors han acceptat que facin servir calcetes d'esport. Baixins! Vinga, baixins! Però què? Vaig pensar que trauria profit de les calcetes d'esport, però les noies les han comprat totes a un representant d'una empresa. Li ha quedat tot això? Suposo que no les pot tornar. Què en farà? Me les posaré jo.
こっちのホームルーム見学。さあ今日はどんな話題ですかね。ワクワクするね。おい、お前さんたちが出てたらホームルームにならないんじゃないかい。そうか。